àrabs amb la complicitat de les elits dirigents dels països colonitzats. En tercer lloc, denunciem també el cinisme de la NATO, el cinisme de l'OTAN, braç armat de la màfia bancària internacional, i especialment dels Estats Units d'Amèrica i la Gran Bretanya, que després d'arrasar l'Iraq amb urani empobrit i provocar més d'1 milió de morts, està plantejant de continuar les massacres perpetrades a l'Iraq, a Líbia, a Palestina, a partir del dijous a Síria i potser demà a l'Iran, al Líban, a Egipte mateix, al Sudan i Somàlia. Tot plegat per beneficiar el complex bancari i militar industrial d'Occident. La CUP som contraris a tota lògica imperialista. Per acabar, sapigueu que la gent de la CUP donem tot el nostre suport a les persones, als moviments populars i les organitzacions polítiques, sindicals i culturals que arreu del món lluiten per la llibertat del seu poble, per la justícia social i per un internacionalisme solidari que faci avançar la humanitat en la construcció de la llibertat, de la dignitat, del benestar de tothom, fora de qualsevol forma d'opressió. Gràcies, salut i endavant. Haurem d'anar més pressa perquè sembla que tenim poc temps abans que toqui. Ara tenim un